Amb Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat, criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Hi ha poblacions on, tot i que el temps passa, els seus alcaldes persisteixen durant molts mandats. És el cas de Ramon Muñoz a la Galera i Josep Roncero a Freginals, que porten 12 anys a l'alcaldia, és a dir, 3 mandats. Però l'alcalde més veterà de les Terres de l'Ebre és Joaquim Paladella, de Batea, amb 32 al capdavant de l'Ajuntament, 8 mandats consecutius. Per a aquests alcaldes, poder donar seguiment als projectes és molt més fàcil. Paladella explica que gràcies a aquesta continuïtat s'ha pogut veure un canvi molt important a Batea. Hem passat molt ràpid, no m'ho crec ni jo que haguem sigut 32 anys. No? La veritat és que és el treball del dia a dia. El que vas fent és que el que sigui evident és, lògicament, és que tot ha canviat molt i tu també t'has d'anar evolucionant i ficant al dia. I la veritat és que em depèn sense donar-te en compte, en aquest sentit. No? Però jo la veritat és que ser alcalde és una cosa que sempre m'ha agradat. Jo sempre he volgut canviar el món. En aquest cas, m'ha donat l'oportunitat de poder canviar el poble aquesta línia i bueno, pues, bueno, la meva experiència personal és absolutament molt bona, m'ha enriquit molt tots els anys i sobretot la satisfacció personal de haver pogut treballar pel poble. No? Tot i els anys, hi ha projectes que l'alcaldia de Batea defensa des del primer dia. Un d'aquests és la cura de les persones grans, tenint en compte l'envelliment de la població i també retenir la gent jove al municipi. Hi ha pobles de la comarca que potser els queda una generació i nosaltres lluitam, i nosaltres en quedaria dos, eh? En aquest sentit, si no canvien res, però nosaltres lluitant per això, perquè el poble tingui futur, i és el que bàsicament destacaria la lluita per futur i les inversions estes, i tot el que hem fet en equipaments importants, la residència, les escoles, tot això és importantíssim pel present del poble i pel futur del poble. Alcaldes com Muñoz, Roncero o Paladella encara tenen les piles carregades i aquest 28M tornaran a lluitar per aconseguir l'alcaldia.